és Civit. I casa meva el renom és Cal Monjo. I va néixer, data de naixement? El 1931, el dia de gener. On va néixer? Conesa. Els pares a què es dedicaven? El pare va posar el per les bèsties, un molí que feien la farina pels tocinos, i després, doncs, era paleta, que també, doncs, feia de paleta, i després es cultivava, doncs, la mica de terra que tenia. I la mare? Bueno, la mare, ajudar. O sigui, una cosa concreta. Bueno, la mare ja tenia feina amb el corral, amb les bèsties, que llavors tothom tenia el corralet, saps? Amb les gallines, els conills, la cabreta, tothom tenia. Quanta gent vivia a casa seu? Quants eren? Oh, bueno, érem quatre, abans que hagués de marxar el pare. Ma germana i jo, el pare i la mare. Com recorda vostè l'ambient del poble quan era jovenet, quan era petitet, l'època de la República? Com recorda Conesa? Fantàstic. Perquè llavors, per exemple, s'organitzava la Festa Major el 17 de novembre i cada any s'havien de cuidar quatre joves. I l'any que em va tocar a mi, i tres més, tenia 18 anys. Però fixa't com estava, com havia d'estar el poble, que en aquell any hi havia 48 joves solters i 51 nenes solteres. Aquell any. O sigui, però érem 500 habitants. Llavors. I bueno, el ball, els diumenges, per exemple, doncs, tots ens reuníem al ball, saps? I aquestes coses a ballar. Després organitzàvem futbol amb tots els poblets de per allí, com un campionat, i els diumenges anàvem a jugar un diumenge fora i l'altre diumenge venien un poble a jugar, al poble de Conesa. O sigui que fantàstic. Després, a l'estiu, per exemple, la plaça estava estesa de joves, i les nenes no tenien altra feina que agafar el canteret i anar a la font per passar per davant dels nens. O sigui, coses de joventut. Com recorda l'escola? Bueno, l'escola... l'escola no me'n recordo gaire, ja, de quan era petitet. Però esclar, anàvem a escola, sí, bueno, un grup de joves, i anava, doncs, normalment anava bé, o sigui, anava bé. Després va vindre el règim, i llavors... Ja arribarem, ja. Ja era una altra cosa, llavors. Sí, perquè l'escola, vostè, llavors, a l'època de la República. Sí. Era en català o en castellà? Castellà. I si s'escapava alguna... un noi, per exemple, va contestar un dia en català i el mestre me li va fumar una bufetada que va anar a parar a final de la plaça, ai, de la classe. No, la República, això? Això era la República. Sí, sí. A casa seu llegia alguna cosa? Bueno, en castellà, perquè el mestre també era en castellà. Però no em recordo si, per exemple... No me'n recordo de tan petit si, per exemple, doncs, ens ensenyaven poc o molt de català, però, vamos, no gaire. No gaire, perquè després de seguit va vindre això i es va acabar el català. Té algun record de la proclamació de la República? No. Això no me'n recordo. O sigui, jo ja vaig vindre a dins, que ja era, o sigui... A casa seu llegia alguna premsa? Vostè llegia alguna revista o arribava algun tipus de...? No. Bueno, jo no. Quan era petit no, però jo en Pic
vaig començar a ser una mica, em vaig començar a ser una mica més gran ja. Llavors sí que em va vindre ja el desig de llegir. I vaig escriure de seguit a La Vanguardia per subscriure. Però La Vanguardia em va dir que no, que en aquell moment que no podia agafar subscriptors. I llavors em vaig sortir el Correu Català, el Correu, per llegir. La malaltia aquesta a vostè que li costa caminar és de tota la vida? No. Tenia 18 anys quan me va agafar el virus de la polio, començava a caminar. I a partir d'allí, doncs ja, a partir de 18 anys, ja he quedat sempre així. Hi havia més casos a Conesa? De la meva edat no, però després n'hi va haver dos més. I un infant va morir. I l'altre és la nena de Cal... d'allí la plaça, ai, d'allí el pati, de Cal Talaveta, aquella que va una mica coixeta. Aquella també és conseqüència de la polio. Però bueno, esclar, de manera que vam anar venint i tot això, ja es va començar a descobrir la vacuna de la polio. No era ben bé efectiva, però ja t'ho frenava una mica, saps? I bueno, mira. Recorda escoltar la ràdio, l'època República, teatres a Conesa... Escoltar la ràdio, sí. On anaves? Tenien ràdio a casa? No. No, però com que la mare també sempre burxava per això, anava al bar allà dalt a Cal Ferrer, amb l'oncle, i l'oncle de Cal Pati hi havia, i tres o quatre vellets, i allí escoltàvem les notícies del vespre. Cada dia? Bueno, ells sí, ells anaven cada dia, jo cada dia no. Perquè jo no m'agradava ser amb gent tan gran. Però com que la mare era tossuda, quan hi havia d'anar? I el clero, l'època de la República, recorda alguna experiència? Tenien gaire força? No recordo gaire d'això. En l'època de la República no me'n recordo gaire. Recorda? Ens feien anar a missa a la tarda per ensenyar-nos doctrina, però no me'n recordo, no vaig fer massa atenció perquè doncs ho veia normal. Recorda l'esclat de la guerra? Sí, això és... encara que no tenia el cap per jugar i tot això, doncs esclar, sí, va... Què recorda? Bueno, recordo el que et deien les notícies, que es havia alçat un general a l'Àfrica, i que estava apoyat per uns quants generals també, capitans generals, per exemple, de regions, i sobretot apoyat pel clero, que si no, no haguera prosperat. I a Conesa com es va viure l'inici de la guerra? Bueno, fins que no van arribar a l'Ebre, perquè a l'Ebre es pensaven els republicans que d'allí no passarien. Però al veure que durava una mica massa, el Mussolini i el Hitler li van enviar una flota d'avions i allí ho van rebentar. I des de Conesa com es vivia la guerra, com a infant? No, normal, no. Tothom escoltava la ràdio, però vull dir que doncs, mentre hi va haver la República, normal. I els que estan a la guerra, a nivell familiar, van haver-hi canvis? El seu pare va agafar algun rol o...? No, bueno, el que passa que allí es va fer... Allí, per exemple, de manera que anaven avançant els nacionals, pujaven piquets de Tarragona, del PENSUC, de la FAI, de la CNT, i a donar mal de cap als pobles, perquè els poblets moltes coses no hagueren passat.
si no haguessin sigut aquests piquets. Els hi van proposar de fer una cultivitat, per exemple, com el sistema comunista. I, esclar, això van haver d'anar els propietaris i els hi van agafar les terres per cultivar-les entre tots i repartir el benefici, per exemple. I va funcionar la col·lectivització canadesa? No, no va funcionar. Que no. No, perquè n'hi havia molts que s'ho tiraven a l'esquena i treballaven 4 o 5. El que passa, saps? Després, per exemple, en quant a l'assumpte de cremar iglesies, la gent d'aquells poblets no hagueren cremat cap d'iglesia. Cap. Però pujaven aquests, i escolta, es havia de fer el que deien ells i ells passaven al davant. I bueno, mira, es va arribar així. Ho recorda quan van cremar l'església conesa? No, no me'n recordo jo. De després d'haver-la cremat sí que me'n recordo. Bueno, esclar, és que moltes vegades no tenia visió del que passava perquè no hi podia anar, perquè no podia caminar. Però després hi ha la mare amb un tio, doncs ja em van poder fer un petit aparell, i llavors doncs ja començava a anar per sol pel poble. Sí. Va passar gana durant la guerra? No, allà no se'n va passar de gana. Perquè com que tothom tenia el corral, el tenies ple de bestioles, tenies l'hort, o sigui que de fam allà no se'n va passar. L'única experiència que tinc és, per exemple, que venien gent de Sabadell i Terrassa amb llençols o peces de vellut per fer pantalons i s'intercanviava. Ells deportaven roba i allí se'ls donava una mica de farina, un pa, menjar. I això sí, i sí. Qui va entrar a formar part del comitè durant l'inici de la guerra i els dies de la guerra a l'Ajuntament? Quines persones es van significar una mica i per què es van ficar al capdavant? Bueno, jo això no me'n recordo gaire de qui hi havia a l'Ajuntament. Bueno, hi havia l'oncle Francesc d'alcalde i llavors el pare poder també va formar part de l'Ajuntament, el de Cal Quico. Després que hi havia més per allà. El forner, que en dèiem, i bueno, no sé si hi havia ningú més. El Roc. I la mort de capellans? Crec que va haver un capellà que van matar per allà a Conesa. Bueno, què en sap això, vostè? Sí, però jo m'agradaria saber, per exemple, amb quan aquest capellà baixava de Sabellà, tot clivellat, i van a caure al darrere del molí. I allí hi havia el pare i el Canals. El que van fer no ho sap ningú. El seu pare mai li va explicar? Sí, el meu pare el que em va explicar que sobretot que el matessin perquè no podia resistir més. Els hi va pregar que... Ara, després va vindre els judicis i el Canals, que no em trobin estrany, per exemple, perquè això l'abogat li va dir, si li pregunten alguna cosa sobre això, com que el meu pare era a França, vostè digui que ho va fer ell. Home, és lògic això. Ara, que no em digui el senyor Pijoan qui ho va fer perquè no hi era. I si hi era, que m'expliqui què hi fotia.
Va acabar la guerra, van arribar els nacionals, i el seu pare quan va haver de marxar? Ah, sí, de manera que es va trencar el front de l'Ebre, llavors, doncs, la gent que van poder sortir, doncs van avisar ja als pobles, per exemple, que afusellaven a tothom d'esquerres. I llavors va ser quan ja va vindre, la gent doncs van marxar, de Conesa, de tot arreu. I els que es van quedar malament ho van tindre. Va marxar el seu pare sol o va marxar tota la família, vostès? No, van marxar tots. I nosaltres vam anar... Explica una mica tot l'exili aquest, com va anar? Sí, jo me'n recordo, per exemple, doncs, que van vindre uns camions i ens van carregar nosaltres, a Conesa, i altres famílies, i llavors anaven tirant cap dalt a la frontera. Però nosaltres teníem el pare tenia un nebot a Calella, i com que van dir que dalt a la frontera que hi havia moltes dificultats per entrar, per deixar entrar, llavors nosaltres ens vam quedar a Calella, la mare i jo, i altres famílies. Ens vam quedar allí. Molt temps? Bueno, quan vam saber que llavors hi havien passat la frontera i ara en un camp de concentració a França, llavors també ja es va esbombar, per exemple, que les dones i les criatures dels republicans no els hi feien res. I efectivament va ser així. Saps? I llavors, al cap d'un any o no sé, poder una mica més, llavors vam tornar al poble. Com va ser la rebuda del poble? Malo, malo. M'ho explica, sisplau. Malo. La meva mare va tindre a tots els insults d'aquest món i de l'altre, va haver de suportar. I nosaltres, quan jugàvem i tot això, també ens ho retreien. Quan va durar això? Quant temps va durar aquest... Amb el temps no ho sé, perquè després, doncs mira, amb el temps tot ho mata, va anar passant, fins que va arribar a la normalitat. Com es viu la família tinguent el pare exiliat? Com a nucli familiar? Home... Se'n parla molt, no se'n parla, es pateix sí, molt... Sí, és clar. Home, és clar que es pateix, perquè resulta que la mare pobreta, amb jo, amb la fermetat, teníem poca terra, i bueno, no sé com... Bueno, gràcies al corral, per exemple, i a l'hort, per exemple, doncs anaves menjant, no sé com vols que t'ho diga. Però després, esclar, sempre estaves en contacte amb el pare, perquè doncs escriure cartes i tot això... Em pot explicar una mica el periple del seu pare? Com ho va passar al camp de concentració, el poc que s'ha... Bueno, ell no hi va estar poc, al camp de concentració. A quin camp va estar? Aquí, a Argelers. Però com que tenia una germana del pare, casada a Cal Segarra, i tenia un cunyat a Les Solers, a França, i llavors ella el va anar a buscar. O sigui que ell, al camp de concentració, hi va ser poc. El seu pare va tornar mai a Conesa? No. Va morir a l'exili? Sí. Com ho viu això, un fill, un pare que no pugui tornar al seu poble? O ell mateix, com ho vivies? Bueno, llavors, figura't com ho van viure. Va durar 3 mesos, van ser tremendos, perquè vam anar, nosaltres anàvem a passar les vacances allà amb ells. I el mes d'agost, l'última setmana d'agost, doncs llavors veníem per obrir la tenda aquí a Barcelona, que teníem una tenda. I vam arribar aquí i el 6 de setembre ens telefonen, la mare diu, el pare diu està molt malament. Carall, dic, què dieu? Quan dic si l'hem deixat, diu sí.
però diu, té un càncer a l'estómac i malament. I llavors ens va agafar el cotxe a la tarda, al vespre, a la nit, i ja me'n vaig anar cap allà. I era a l'hospital, i a l'hospital van intentar d'operar-lo, però com que ja se li havia estès, ja no hi va haver res a fer. I llavors doncs, em vaig haver de quedar allà al costat de la mare, perquè ells tenien els camps sembrats d'enciam, i per poder-los recollir, per poder fer quatre rals. Ara, quan vam tindre liquidat tot això, doncs esclar, la mare va dir, què fareu vos sol aquí? I llavors el vam portar cap aquí. I el pare, quan anava a veure a França, recordava o retreia amb algú de Conesa? Tenia cap... quin sentiment tenia ell envers No. Preguntar per la família, tot això, però res més, no. El tema polític no volia saber res? No. No. A mi no em va preguntar mai res. No. I gent de Conesa, algú li demanava com estava el pare? Com? Gent de Conesa s'interessava per com estava el seu pare? Sí, hi havia gent que sí. Ara no s'interessaven els de dretes, no. Ah, mira, ara que me'n recordo, hi va haver un fet. Què tenia jo llavors? De 10 anys, o 12 màxim. I estava a la font, aquella d'allà baix, bevent, i va vindre un senyor i em va preguntar si havia vingut el pare. I li vaig preguntar per què. I em va dir que s'havia de sorrar. La mare que el va parir. Això a quin any era? No sé, 44 o 45, no sé. No me'n recordo ja tan exacte. Però bueno, ja governaven ells. M'explicaria el seu punt de vista dels fets del carrer Major, sisplau? Bueno, jo... dels fets del carrer Major voldria arribar a saber, a veure per què aquell home va arribar amb aquesta actitud. Perquè, és clar, allò va ser un assassinat. I a mi, amb tot el respecte per la gent que van morir, pobrets, i tot això, però voldria que m'expliquessin, per exemple, per què el seu pare va passar per allà davant nostre, davant del pare meu i jo, amb la cara ensangrentada. El pare del que havia fet? El pare. Del que havia fet els actes, no? El pare del que havia fet. I llavors aquest home, per exemple, des de l'ego va ser un assassí, però m'agradaria saber per què hi va arribar fins aquí. I a mi no em convenç gaire, per exemple, que si hi havia un home excitat amb la pistola a la mà, que hi vagin unes persones per treure-li la pistola. Què esperen d'un home d'aquesta manera? Si ho va fer per defensar-se, o per què ho va fer? Perquè era un assassí o com? O sigui... Vostè, aquest home, se'l va trobar al cap d'uns anys i li va dir alguna cosa, que sí? Sí. M'ho explica, sisplau? Ah, no, no. Quin any va ser això? No ho sé, uns dels que anava a França, poder per allà als 50 o als 52, no ho sé. Un dels viatges que feia per anar a veure el pare, llavors va vindre un dia i és allò que se'm va enginollar, es va posar a plorar i va dir què vam fer, però no em va dir res més, no em va dir res més. I va marxar, perquè el pare tampoc li va fer massa compliment, o sigui,
se'l va escoltar però no li va dir res, i ell al veure que no va marxar. I... Vostè m'explicava que de petits van tenir un salt conduït com poca gent tenia per anar a França. Com van aconseguir? M'ho pot explicar tot això? Com van aconseguir aquest paper i de què es van enterar de tot plegat? De què es van assabentar? Gràcies a un familiar industrial que teníem a Barcelona, que també era de dretes, doncs li portava els assumptes de la indústria i familiars un bufet d'abogats feixistes, o sigui, del règim. I llavors els hi va explicar, per exemple, que teníem el pare a França i que ens faria il·lusió d'anar-la a veure. I llavors aquests abogats els hi van contestar que no hi havia cap inconvenient, l'única cosa que costarà cèntims. Bueno, va costar cèntims, i fixa't com anaven les coses, que aquest bufet d'abogats ens deien: ara us n'aneu a davant del Liceu, per exemple. Vindrà un senyor i us preguntarà si sou el senyor dels Penedès. Vosaltres dieu que sí, ell no us preguntarà res més, i a altres tampoc no dieu res més. I us portarà un puesto. Després vam haver d'anar... ens vam haver de traslladar a viure. Vam haver de canviar la residència a Barcelona, saps? Per poder fer això. Després ens van enviar, com que teníem la residència de la família d'Horta, ens van enviar a la jefatura d'Horta, i quan vam arribar allí, el que hi havia d'haver encara no havia arribat. I llavors el que hi havia allí ens va començar, si ens agradava el règim, si teníem simpatia pel caudillo, i una sèrie de coses, fins que arriba un senyor, penja el barret, diu Hernández, diu, estos señores, diu, son de unos amigos míos, ja podeu marxar, diu. I al cap de 15 dies ja ens van dir que ja teníem el passaport. Vam anar cap a França, vam comprar el bitllet a la Marsans, i a dalt, a la frontera, ja ens esperava un empleat de la Marsans, ens va acompanyar a tot arreu, i la frontera la vam passar ma germana, jo i una altra persona, no la va passar ningú més. Tres persones. Això quin any era? No me'n recordo. Més o menys. El 52 o 53. No, això era el 47. Això era el 47. I bueno, i llavors, doncs, mitjançant aquesta gent, pues, vaig començar a descobrir de la manera que es feien els jutjats allà baix de Tarragona. Expliqui'm, sí. Què li van explicar? D'allà baix de Tarragona, dels que havien agafat, dels que tenien allí, que els van afusellar. I encara que diguin el que vulguin, per exemple, aquella gent, sense saber, com que no sabien qui eren, no n'afusellaven cap, ells, pel seu fet. Preguntaven a l'Ajuntament del poble: aquest senyor és d'aquí dalt, sí, què s'ha de fer? Fusalleu-lo. I l'afusellaven. Encara que ells els hi pesi, doncs era així, això. Era així. I després va ser quan vaig voler fer una prova de veure si hi ha, com que hi havia Ajuntament Nova, de veure si havia passat tot això una mica. I un dia que vaig anar a França, vaig agafar el pare, dic, anem allà baix al cònsol i farem una sol·licitud perquè teniu intenció de vindre al poble. La va fer, el cònsol la va cursar, el Ministeri d'Assumptes Exteriors, i el Ministeri d'Assumptes Exteriors va consultar el poble
a veure què s'havia de fer. I això va ser un dia que venia de l'hort, vaig trobar el Mundi, el pare d'aquest, que era alcalde, i em va dir que tenien, que havien rebut això, diu, i farem tot el bé que puguem. Bueno, doncs, tot el bé que van poder va ser que no vingués, que no el volien veure ni plat per ni pols. I que si venia, ja tenia la denúncia feta. Quanta rancúnia, eh? Ui, mare de Déu. Mare de Déu. I va durar anys, això, eh? I va durar anys. I després, bueno, això no li agradarà gaire al senyor Pijuan. Després va vindre el mossèn, mossèn Benjamí, i era de dretes i només es feia amb la gent de dretes. I això va durar bastants anys. I va ser quan a mi em va obligar a resar el rosari cada dissabte a l'escola i em va obligar a anar a l'església a aprendre la doctrina. I un dia que vaig trencar l'obligació em va dir que ho anava, ho complia, ho pagaria la meva mare. Algun retret del pare, alguna vegada? No. No, després passa que, esclar, jo vaig començar ja a rumiar i a llegir, m'agradava llegir la història del món, sobretot sobre les religions i tot això, perquè un diumenge anant a missa hi havia un senyor allà a la porta que tenia un plec de fullets, era el febrer, per Setmana Santa, que el divendres no es podia menjar carn, saps? I nosaltres, innocentets, li vam dir, carai, què és això? I ara no me'n recordo que, si es diu gula o bula. Sí, i llavors, per què serveix? Diu, si paguen 10 pessetes, diu, ja poden menjar carn. Me cago en l'hòstia, dic. O sigui que així pagant 10 pessetes, dic, és pecat o no és pecat? O sigui, pagant, Sant Pere canta. Després, t'enteraves que per allí hi havia algun matrimoni d'aquells que no s'entenien de cap manera, es volien separar, i si no tenien duros no hi havia manera. Perquè el tribunal de Rota, de baix a no sé on, de Sevilla, del tribunal eclesiàstic, quan deia que no, però quan es va voler separar la Rocío Jurado del Carrasco, o com se... Collons! Escolta, amb 3 milions de peles, tururut. Una cosa, recorda l'Estraperlo després de la guerra, vostè? Què en pensa i què recorda? Bueno, ves de pensar, esclar, què vols pensar? Era conseqüència, per exemple, de la fam que hi havia i la gent, hi havia gent que s'aprofitaven d'això. I allí estava implicat per fer quartos la Guàrdia Civil i tothom. Perquè el castell, amb el camion, s'anava carregat de blat cap allà baix a Urgell i llavors el vindre portava oli i passava per davant d'un grup de Guàrdia Civil a la carretera, d'una patrulla, i d'on va? Per exemple, doncs, a Tàrrega. Què lleva? Paja. Collons, sí, que llevava paja, sí. Llevava paja. I anava així, això. Perquè després va arribar un moment que amb les autoritats del poble feien tancar els molins,
fins que els pagesos no entregaven el que havien d'entregar al govern. I els pagesos, collons, eren reacis. I llavors, pues, jo, nosaltres teníem el molí tancat. I entre les autoritats del poble, la Guàrdia Civil, i una cosa i una altra, es van posar tots d'acord, i jo treia els precintes, i molia la nit, un dia cada quando. I quan acabava, tenia les estenalles del precinto, de la Guàrdia Civil, i ho tornava a precintar. I anava així el món. I anava així el món. Escolta, vull dir que escolta. I de la Falange, què en recorda? Un noi amb el pare a l'exili, la Falange com la vivia? I els falangistes? Allí com que de falangistes si n'hi havia cap. No. Aquests poblets petits no... Hi havia jefe de Falange, sí. Qui era? El jefe de Falange, qui ho va ser primer, ara me'n recordo. No sé si ho va ser el Tarrida, son pare. I després el de Cala Pubilla, que tu ja no els has conegut, aquests. I amb els joves us feien fer alguna cosa, a la Falange, desfilades o discursos, o no els tocaven els nens? No, això és el que ens feia, era el que van donar ordre als mestres dels col·legis d'aquests pobles, ens feien anar un dia amb una era a fer instrucció, a cantar el cara al sol, i viva el caudillo. Això sí que ens ho feien fer. Però després també va anar passant. Bueno, després vam tindre la sort de que es va canviar el capellà i els que van vindre ja tenien unes altres idees. O sigui, de Déu amb un puesto i la gent amb un altre. I n'hi va haver un que quan el van canviar, bueno, un altre sabíem que el havien canviat però feia dos dies. I un dia sortint del cafè, tres joves, allà a la una de la nit, com que de llum n'hi havia tan poc com volguessis, llavors sentíem... I veiem que ens arriba el capellà nou. I llavors ens diu... Què? Diu, com està? Diu, com esteu de l'orquestra per ballar el dia de Nadal? No vam saber què contestar. Saps? Diu, no sou bons per res, diu, ja l'havíeu de tindre llogada. Fer el cantar, cantar a l'església el dia de la festa major, cantar a l'església i després a la tarda amb bon ball. Bueno, doncs veus, va ser aquest home va unir els joves de tot el poble. Quin any parlem, això? Quin any devia ser, més o menys? No, els anys, no ho sé, el fill... Ja... Més o menys. 50, final... Sí, bueno, tot això va passar per allà al redor dels anys 50, 51, 52, 48, 49, no ho sé. Però llavors, què explicava ara? Ah. El capellà que va unir una mica tot el jovent. Sí, ens va unir per cantar les caramelles. I llavors li vam comprar l'harmònio, li vam comprar unes teles blanques molt maques per posar a l'altar major, i li vam comprar després també alguna altra cosa. I què més? A veure... Ah, i en va fer una de molt cèlebre. Quan va sentir cantar dos homes la missa del diumenge, els va cridar, diu, no us vull sentir cantar més amb altres dos, i eren de dretes.
i llavors n'hi va posar dos d'esquerres, que tota la vida havien cantat. O sigui que... Sí. No, no, era molt maco. Jo havia tingut bona relació i en tant n'hi feia alguna jo. Ens ensenyava també, doncs, diguéssim, una mica de solfeig amb el piano. I jo sempre el tenia al costat seu, perquè també el havia estudiat una mica per girar-li la fulla. I bueno, descansem una mica, fem un cigarret, i em treia el paquet del tabaco, els convidava a tots, i quan era allà amb ell, me'l posava a la butxaca, diu jo, dic, fa un rato que s'ha tret la pataca, i els ha convidat a tots, menys a mi. Doncs toquis la pera, dic. Sí, però era molt... Després ne va vindre un altre que també... que el van treure perquè no els interessava el que predicava. I després es va casar. Aquest capellà es va casar. No, el Poca ja ha vingut, però ja el coneix. L'Ajuntament tenien molta força als principis de la dictadura? Sí, oi? Ui, tant. I tant. I tant. I tant. A tot nivell? A tot nivell. De lo que hi havia del poble navall, doncs, diguéssim, de les autoritats centrals i tot això, sobres el domini del seu poble, era total, era total. Allí, si es volien desfer de qualsevol, es desfeien a la primeria. Després es va suavitzar una mica, però a primeria... Bueno, després passa que quan es va acabar la guerra europea, la guerra mundial, l'única cosa que no se'ls hi pot perdonar mai a les esquerres era que les forces van quedar un mes estacionades a França i van dir a les esquerres que formessin un govern a París. I va passar un mes i no es van entendre i van fotre el camp. I llavors va ser quan es va començar a fortalitzar el règim de Franco. Després va vindre el president dels Estats Units i llavors ja va passar. Al seu pare sempre li quedava la confiança de que s'acabés el règim i pogués tornar? Es pensava que podria tornar o sí, ho veia bueno, fotut? Això tots, sobretot a la primeria. Ara, quan van començar a marxar els exèrcits d'Europa, llavors ja ho van veure d'una altra manera. El seu pare era una persona de conviccions polítiques fermes o es va trobar enmig de l'embolat el 36? Què creu? No, bueno, això era d'esquerres, ves? Com tots els altres. Mira com el Rajoy i el Zapatero, per exemple, no sé com els ho diga. Els uns ho veien d'una manera i ells ho veien d'una altra. El seu pare va estar al comitè antifeixista, no? Va estar, suposo, a la... Era de l'Ajuntament el seu pare, no? El 36? Oh, jo no ho sé, no me'n recordo, però em sembla que sí, que ho deia ser també. Perquè quan hi havia poca gent... Després, durant el franquisme, com era el treball a Conès, al camp? Va canviar alguna cosa? Va canviar l'ambient del poble a nivell laboral? O l'estraperlo i la gana i el que... No, l'ambient va ser de cada any més, cadascú es condreçava a la seva terra i s'acabó. Ara la fam, sí, es va notar, per exemple, amb la gent que venien de fora, sobretot de les ciutats, a buscar menjar. I ells et portaven roba i coses d'aquestes per fer l'intercanvi.
Té alguna anècdota, algun record que vulgui explicar d'aquella època que no li hagi preguntat? Alguna reflexió del principi del franquisme, final de guerra, com a fill d'exiliat també, potser moment de dir alguna cosa? Bueno, esclar, és que ja no te'n recordes. Bueno, vam haver de marxar, doncs, diguéssim, de manera que anava arribant l'ordre de que afusellaven a tot bitxo vivent. I vam estar un any o dos allà a Calella amb la família, però allò tampoc hi podíem estar perquè no teníem possibilitats de vida. I llavors va ser quan vam tornar al poble, i amb les calamitats de la primeria que vas haver de suportar. Però bueno, després es va anar passant, i a última hora convivies bé amb tothom. No, bueno, llavors et puc explicar que amb el futbol ens divertíem molt, i el poble de Conesa, com a poblet, com que no teníem altra cosa que fer que jugar a futbol, jo també havia jugat de porter, em feien jugar de porter, i mira, tenia la santa sort que... Que tenia la santa sort que em tombava i mira, parava, o sigui que la pilota em tocava, saps? I llavors, doncs, van organitzar uns campionats a Valls, l'alcalde, el Fàbregas, i també anàvem a jugar llavors ens vam haver de federar i tot, Oh, carai! I després, a Santa Coloma també en van organitzar un altre. I com que tenia molt bona relació amb l'alcalde de Santa Coloma i el Mundi, que també era alcalde, llavors ens anàvem a trobar el president del Nàstic i pujàvem 4 o 5 jugadors del Nàstic a reforçar el Conesa. I bueno, i ens ho passàvem de conya, vull dir, ens ho passàvem molt bé. Vam anar a jugar a futbol a Andorra. Vostè anava a jugar a futbol? Els acompanyava? No, jo era el secretari llavors. Que bé. Del futbol. I jo em vaig haver de cuidar d'anar a Tarragona a fer els salvaconductos per poder passar la frontera d'Andorra. Però fixa't, a on arribava encara l'intenció de la gent que havia de fer, això havia de fer l'Ajuntament junt amb el comandant de la Guàrdia Civil de Santa Coloma. Havien de donar l'ordre. A mi em van canviar el nom sense consultar-me, perquè com a Jaume Penedès i Vit estava fitxat. I em van posar a Ramon, no sé què, Torres, no sé quantos. I fixa't on arribava encara, que no van voler fer el salvaconducto, pel pare de les hidrodolores, no els hi van voler fer, i el Demetrio. Aquests dos tenien ganes de poder vindre, doncs no els hi van voler fer el salvaconducte. I llavors hi havien passat un quant temps, no sé quan era jo. Però vull dir, perquè vegis, que... Doncs no van poder vindre, no. Té? Ha perdonat? O ha perdonat els fets que van fer amb el seu pare? La rancúnia gratuïta envers la seva persona? No, jo no els hi puc perdonar mai l'intenció que tenien, que era de tallar-los el coll a tots. Els quatre que no els hi van poder tallar el coll és perquè van marxar cap a França. Però si s'haguessin quedat aquí també, hi eren passat igual. I això és imperdonable. Perquè mentre hi va haver la República i ells eren d'Ajuntament, no em van tallar cap de coll de dretes, ni un. I en canvi van arribar ells i fixa't. Van arribar ells i ja veus el que va passar. Això no s'explica, tampoc. Mentre ells van governar, mentre hi havia la República,
no em van tallar cap de coll de dretes. Com veu vostè que ara els nets dels que van viure això intentem recuperar la història? Què en pensa d'això? No, bé, perquè hi ha coses, doncs, diguéssim, que són interessants que se sàpiguen. Perquè ja que s'han començat a dir algunes coses, que es diguin totes. Perquè, és clar, si el poble només hi va haver aquell fet lamentable d'aquelles pobres persones... Del carrer Major. Del carrer Major, després del que va vindre, va ser tan pitjor o criminal com allò, o més. I ells que diguin el que vulguin. Perquè a mi no em trauran del cap, per exemple, que mentre ells van ser a l'Ajuntament, els d'Esquerres, no em van tallar ni un de cap dels de dretes. Collons, van arribar ells i si s'haguessin quedat tots, els hagueren tallat el cap. Bueno, doncs llavors a mi que m'expliquin què és això, o sigui, hi ha fets que no es poden esborrar. Ara, si hi ha algun que ho vol esborrar, que ho esborri.